factura dels gossos recollits. Del juliol passat, factura que jo, als pressupostos que se'm va donar del 2014, no l'he trobat. Així com la del desembre sí que hi constava, de 800 euros, aquesta precisament no hi era. Hi ha molt revolt, hi ha moltes protectores que estan molt enfadades amb aquest ajuntament i tinc un escrit d'un membre de la protectora que vol mantenir l'anonimat per... Llavors, aquests gossos es porten a una residència, o sigui, hotel de Barcelona. Jo llegeixo el més significatiu de l'escrit de la protectora. La llei que es va aprovar el 2003 de protecció dels animals, on els ajuntaments han de disposar de centres de recollida o convenir amb els locals supramunicipals o amb altres municipis. O sigui, hi ha una canera pública i hi ha un conveni amb aquestes caneres on la majoria dels ajuntaments s'han adherit, menys el nostre. Diu, és incomprensible que existint un centre públic, el d'Alcanó, no es faci ús d'aquest, ja que la immensa majoria dels ajuntaments del Segrià al juliol del 2014 s'hi van adherir. Almenys en 2 ocasions s'han recollit gossos al municipi, solucionant la situació, en paraules de la protectora, de forma barroera, no estable i sense tenir la cura necessària de que els animals siguin posats en adopció de forma adequada. Hi ha empreses que presumiblement infereixen la prohibició de l'eutanàsia promulgada per la mateixa llei. El que es comentaven ells de la protectora és que un servei de recollida d'un animal abandonat no és només recollir-lo, sinó que és recollir-lo i fer-te encàrrec d'aquest animal fins que aparegui l'amo o al cap de 20 dies poder-lo donar en adopció. Clar, aquest cost no és només el cost de venir a recollir el gos, sinó que és recollir el gos i durant els 20 dies que el gos té la potestat, aquest gos està sota la cautela de l'Ajuntament. Llavors, un servei de recollida de gos per 200 o 300 euros de la protectora ens asseguren que és impossible. Señora Martí, ha de fer preguntes, no ha de fer discursos. Ha de fer preguntes concises. Vostè ha de fer una pregunta. Penso que puc argumentar una. La llei ultraestiva, vostè ha de fer un prec o una pregunta. No ho pot fer sentir-nos aquí. Estic fent precs. No, ens entenem. Per tant, espero que s'ho pugui seguir, perquè si no podem estar aquí tota la nit a escoltar les argumentacions. Home, li recordo que aquest pre al poble li costa 650 euros. 50 euros per cap. Potser que mos ho treballem una miqueteta. No per escoltar-la vostè. Ah, no? Me penso que per escoltar-nos a tots, Me penso que sigui breu, sisplau. tinc el mateix dret jo que vostè a parlar, senyor alcalde. I continuaré. I tant, continuo. Bueno, però podria fer les preguntes tal com s'hi diuen, si no haurem de aixecar la sessió. Però és que m'agrada argumentar-les. Però és que no es pot... Pregunto, per què es va buscar una empresa de Barcelona havent protectores públiques al territori? Això és una pregunta. Per què l'Ajuntament no vol adherir-se al conveni comarcal de recollida de gossos abandonats? Per què aquesta factura no consta als pressupostos del 2014? On van anar a parar aquests gossos un cop recollits? Perquè aquesta canera o residència no té el servei ni de recollida d'animals abandonats ni d'adopció. Per poder deixar-li, és el que hi ha. El tema de protectora meva, escolta, suposo que aquesta persona que vostè ha parlat és una persona interessada, és la que deu tenir un negoci, la que deu tenir alguna cosa, és la que deu viure d'això, per això parla d'aquestes coses. Escolta, doncs jo li dic sincerament, no portarem els gossos que recollem a la canera comarcal del Segrià. I així li dic clar. I és més, el Consell Comarcal s'està plantejant precisament buscar alguna altra solució perquè surt una ruïna, no solament per l'Ajuntament en qüestió, sinó fer la mateixa institució comarcal que ja veurem comarcal d'aquí uns mesos tota aquesta història. Escolta, vostè ja li diu una vegada, vostè està partida de pagar 600 euros per gos que s'emporten? Escolta, nosaltres no trobem a buscar per 300. És una residència canera, com vostè ha dit, és una residència, està per internet, es pot anar a visitar, és legal, té tots els permisos de la Generalitat, escolta, estan allà, està la gent fent instrucció, com aquell que diu, o els passeigs, on es fan exercici, vostè la paraula que vostè vulgui, escolta, això ja no m'importa, nosaltres se'ls emporten i els cuiden, i la Generalitat és el que ha de vetllar, la Generalitat és el que ha de vetllar, perquè si aquesta instal·lació compleix o no compleix la normativa del Parlament de Catalunya. No he de ser jo, l'Ajuntament de Marselles, que hem d'anar a dir amb això no sigui com ha de gestionar. Si ho gestionen malament, jo també puc ficar dubtes com se gestionen les caneres aquestes de voluntaris que hi ha a Lleida, que no ho podria qüestionar, però jo no m'ho permeto el luxe de qüestionar els demés així a la bla bla com vostè fa. Per tant, jo amb aquest tema soc més prudent que vostè no és, però no és, cada un té el seu estil, vostè és com és i jo soc com soc, i ja està, ja ho farà. El tema de